Del Centre d'Estudis Jurídics, la invitació per estar avui en aquesta jornada. Personalment sempre he estat com a públic, així que és un plaer estar en aquesta taula presentant aquests resultats. També vull agrair a la nostra companya Ina Grueso el seu interès i dedicació en el treball de camp de recollida d'aquestes dades i el seu tractament. No sé si està per aquí, però en qualsevol cas li agraïm la seva tasca. Bé, aquesta recerca forma part d'un projecte de recerca més ampli en què participen diferents universitats, la Universitat Oberta de Catalunya, la de Barcelona i la de Lleida, i versa sobre un projecte d'investigació vinculat a la Directiva Europea 2012/29 de 25 d'octubre sobre normes mínimes relatives als drets, recolzament i protecció de les víctimes del delicte, en concret sobre delictes de victimització sexual infantil. La nostra recerca té un valor afegit que en podríem dir que és doble. Per una banda, és una recerca pionera al nostre país, no s'ha presentat cap resultat ni cap estudi com el que ara comentarem, que cal dir també que estem també en fase de resultats, per tant encara no hem tancat conclusions, però bueno, diguem que els resultats ja són els que són. I en segon lloc també és doble perquè hem utilitzat una metodologia estadística de tipus multivariant que el que ens ha facilitat i ens ha aportat és uns resultats molt més acurats al estar més en relació, diguéssim, amb quin ha estat el raonament que el tribunal ha fet servir a l'hora de dictar sentències, perquè té en compte totes les variables possibles en lloc d'una de forma aïllada. Ara comento una mica més això. Pel que fa de metodologia, hem seguit una metodologia de tipus quantitatiu, en concret hem fet servir dos tipus d'anàlisis, bivariant i multivariant, perquè el públic se situa una mica, l'anàlisi bivariant consisteix en observar la influència d'una variable sobre una altra. Per exemple, seria observar com el tipus de delicte influencia o no a una major durada de la pena de presó o una major o menor probabilitat de condemna. En canvi, el multivariant és, diguéssim, un anàlisi molt més profund perquè tracta d'observar com la interacció conjunta de diverses variables afecta a una altra. Seguint l'exemple anterior, no es tractaria d'analitzar de forma aïllada com el tipus de delicte influencia a la major o menor pena de presó, sinó analitzar aquesta variable tenint en compte també altres, com per exemple l'edat de la víctima, la relació víctima-ofensor o altres que comentaré a continuació. Per això insisteixo en la importància del nostre estudi perquè aplica aquesta metodologia empírica a l'anàlisi de sentències judicials. I com veurem també, la contraposició entre bivariant i multivariant ens dona resultats contradictoris que de vegades veiem que donen un resultat en el bivariant i aquest resultat és diferent o contrari en el multivariant. Això ho aniré explicant al llarg de l'exposició. A nivell de mostra, comentar que l'hem obtingut de la base de dades del CENDOJ, que és la base de dades del Consejo General del Poder Judicial, que és d'accés públic, i hem utilitzat com a unitat de mesura la víctima. Per què? Doncs perquè el nostre projecte, el nostre treball es centra en observar com el sistema penal tracta la víctima, el sistema del delicte, no? En aquest cas del delicte sexual. Per aquest motiu hem decidit agafar la víctima i no la sentència com a unitat de mesura de l'estudi estadístic. A nivell de mostra, les característiques més importants són les següents. Les sentències són totes les que s'han dictat a les audiències provincials de quatre províncies, que són Catalunya, Madrid, Andalusia i Galícia, durant un període de 2 anys, un període que va d'1 de gener de 2011 al 31 de desembre de 2012. I les paraules de cerca que hem fet servir a la base de dades han estat les següents. Abús sexual, pornografia, corrupció de menors, corrupció i menors, corrupció de menors, exhibicionisme i provocació sexual, agressió sexual, prostitució i menors, prostitució, menors i matrimoni i prostitució infantil. La mostra inicial està composada per aquestes xifres que veuen aquí i hi ha un decalatge entre l'inicial i la final. Per què? Perdó. Perquè de la mostra inicial vam aplicar una sèrie d'exclusions tenint en compte el nostre objectiu de l'estudi i vam excloure les sentències que tracten delictes diferents dels que he anomenat abans, les sentències que es van dictar en segona instància, és a dir, recursos d'apel·lació, que tampoc eren objecte del nostre estudi, sentències referides a víctimes majors d'edat, per què? Perquè el nostre estudi és sobre menors només, i sentències que eren repetides. Pel que fa a les variables que hem analitzat, les que volem explicar, és a dir, aquells factors, aquelles situacions que volem explicar en base a l'anàlisi d'una sèrie d'elements anteriors, són la probabilitat de condemna a absolució, la durada de la pena de presó, durada de pena de multa i la determinació de les indemnitzacions, de les quanties de responsabilitat civil. I les independents són aquells factors que hem seleccionat com a possibles elements que influencien aquestes decisions, que serien el tipus de delicte, l'edat de la víctima, la relació víctima-ofensor i altres que comentaré al llarg de l'exposició. Bé, com a objectius del nostre estudi,
Bàsicament, i com a objectiu general, és el conèixer com el sistema penal tracta la victimització sexual infantil a partir d'una anàlisi estadística empírica, insisteixo, és un fenomen important al nostre país perquè no existeix, d'alguns dels factors que poden incidir en la condemna absolució de l'ofensor, en la durada de les penes de presó o multa i en l'establiment de les indemnitzacions de responsabilitat civil. En concret, volem observar quins són els elements que influencien o no el tribunal a l'hora de dictar una sentència en aquests casos. Com a objectius més específics o concrets, podríem anomenar dos. En primer lloc, conèixer quina resposta penal reben els delictes sexuals intrafamiliars en comparació amb els que es cometen per desconeguts o per persones no de l'àmbit íntim, com docents o desconeguts o coneguts de la família, per exemple, i analitzar quina influència té l'edat de la víctima i la relació víctima-ofensor en el raonament judicial a l'hora de dictar sentències. I per últim, seria contrastar els resultats que hem obtingut amb les creences socials, perquè aquest és un tema en el que hi ha molta opinió pública i molta opinió popular, i volem veure com l'evidència empírica desmunta o reafirma aquestes afirmacions i amb la recerca que ja existeix. A nivell de marc teòric, molt breument, comentar que a nivell internacional existeixen bastants estudis sobre sentències, sobre sentencing, tot i que els resultats són bastant contradictoris i, a més, s'han centrat de forma quasi exclusiva en l'ofensor, amb variables com la raça i el sexe. Per tant, la víctima ha quedat una mica de banda i és per això que nosaltres hem volgut ficar el nostre focus d'atenció en la víctima, no tant en l'ofensor, però també hem observat l'ofensor en el nostre estudi. A nivell del nostre context, comentar que, com ja he dit, no hi ha cap estudi com el que presentem, per tant, és una recerca pionera. Entrant ja en el que fa les variables que considerem més importants nosaltres, comentar que respecte a l'edat de la víctima o la relació prèvia víctima-ofensor, hi ha estudis internacionals com els de Cross, els de Marton, Stroud, Menard i Rubach, Finkelhor i Buntig, que venen a dir bàsicament que l'edat de la víctima i la relació amb l'ofensor són factors que juguen un rol fonamental a l'hora de que el tribunal decideixi o no enjudiciar el cas o condemnar o absoldre. No obstant això, aquests resultats també són contradits per altres autors, com l'estudi de Levesque del 2000, que ve a dir que la decisió judicial depèn bàsicament de la comissió anterior de delictes per part de l'ofensor, del nombre de víctimes que han estat abusades i que la durada de les penes depenen més de les característiques de l'ofensor i no tant del tipus de victimització. Com veiem, ja els resultats són contradictoris, per tant, el debat està obert i volem contribuir a veure al nostre país almenys en quin estat ens trobem. En concret, i pel que fa a la relació víctima-ofensor, destaquem també els estudis de McCormick, que ve a afirmar que els estranys presenten més risc d'anar a judici i més probabilitats de rebre penes de presó. Per la seva banda, l'estudi de Kingsnorth contradiu els anteriors resultats, de certa manera, i afirma que ni la relació prèvia amb la víctima ni les característiques de la víctima juguen un rol significativament important en la decisió judicial. No obstant, aquest autor, el seu estudi, conclou que són variables predictores d'una pena més severa per aquells casos que arriben a judici. Per últim, l'estudi de Miró i Beauregard del 2014, que va fer un estudi comparatiu entre dos grups, un grup d'ofensors que només victimitzaven a menors de 14 anys i un grup d'ofensors que victimitzaven només a majors de 14 anys, amb els resultats, que són consistents amb els anteriors, que afirmen que la severitat de la sentència disminueix de forma significativa per als casos en què l'ofensor victimitza un membre de la família, en els casos serien casos intrafamiliars, d'abús sexual intrafamiliar o victimització sexual intrafamiliar. I pel que fa a les variables de la víctima, dues van ser les significatives per a aquest estudi, l'edat i el dany físic. Aquest estudi conclou que la durada de la pena s'incrementa quan la víctima és més gran i quan rep danys físics. A continuació, el que farem serà comparar, explicar els nostres resultats i veure si realment són coincidents o són contradictoris amb el que diu la recerca internacional. En primer lloc, i pel que fa al bloc de resultats relatius a la major o menor probabilitat de condemna a absolució, comentar que de tots els pronunciaments que hem treballat, hi ha un 65% de condemnes a judici, un 12% de condemnes per conformitat, un 22% d'absolucions i un 1% de retirades d'acusació. És important comentar que a nivell del nostre estudi només hem seleccionat d'aquesta mostra els pronunciaments amb judici, és a dir, aquests pronunciaments on el tribunal ha hagut de fer un raonament per absoldre o condemnar. D'aquesta manera hem exclòs les conformitats, perquè és un pacte entre les parts i les retirades d'acusació per part del fiscal, que vol dir que no s'arriba a judici. Bé, entrant al que fa a l'anàlisi de les variables, per tipus de delicte hem observat que no hi ha gaire efecte entre el tipus de delicte i la major o menor probabilitat de condemna. No obstant, el delicte de corrupció és el que es mostra com més probable de rebre una condemna, però no és una relació estadísticament significativa.
respecte a la relació ofensor i víctima, és interessant destacar aquí que la probabilitat de ser condemnat per aquest tipus de victimitzacions s'incrementa quan no hi ha relació de parentiu entre ofensor i víctima. Això és una dada important. És a dir, hi ha més probabilitats de condemna pels ofensors desconeguts que pels familiars. I pel que fa a les possibilitats o probabilitats màximes de ser condemnat, la trobem quan l'ofensor és un desconegut, seguit dels docents i dels coneguts. I aquesta relació sí que és estadísticament significativa en els nostres resultats. Pel que fa a la presència de dones al tribunal, és una dada que hem considerat interessant comprovar, hem observat que una major presència de dones al tribunal disminueix de forma significativa la probabilitat de ser condemnat en judici. Això a les conclusions ja comentarem el que hem observat. Pel que fa a les mesures de protecció de la víctima, hem seleccionat unes quantes, és a dir, hem seleccionat el testimoni protegit, la declaració anticipada, el vídeo, la barrera i la porta tancada. Comparant la no existència de mesura de protecció amb l'existència d'alguna d'aquestes mesures, hem vist que totes estan relacionades amb un efecte d'incrementar la probabilitat de condemna, excepte el testimoni protegit. Però l'única mesura que s'ha mostrat com estadísticament significativa és la declaració anticipada. Això vol dir que quan hi ha una declaració anticipada les probabilitats de condemna són superiors. I per territoris, com he comentat, hem seleccionat 4 comunitats autònomes, comentar que Catalunya és la comunitat autònoma que presenta una probabilitat de condemna inferior, sent la relació estadísticament significativa en el nostre estudi. Al segon bloc de resultats observem la durada de la pena de presó. En aquest histograma poden observar el rang de variació de les penes, la majoria van de 0 a 180 mesos al rang i la distribució és molt asimètrica. La mitjana la trobem en 49,5 mesos i la mediana en 35. Veiem que hi ha valors bastant dispersos i això fa que hi hagi aquesta diferència entre amb dos valors. La major part de les observacions, en concret un 16%, les trobem als 24 mesos de presó. Entrant ja en les variables analitzades, comentar que per tipus de delicte, aquí sí que faré una diferenciació entre els resultats del bivariant i multivariant, perquè són diferents, comentar que el bivariant hem observat que l'abús sexual i el delicte d'agressions i abusos a menors de 13 anys estan presents en un 47% de les víctimes que hem analitzat. En el multivariant hem observat que la combinació de dues variables, com són el tipus de delicte i la presència de circumstàncies que modifiquen la responsabilitat de l'ofensor, només aquestes dues variables ja expliquen un 44% de la variació de la pena. I aquesta capacitat explicativa s'incrementa fins a un 51% si afegim la variable grau d'execució, és a dir, la variable que ens indica si el delicte s'ha comès en grau de temptativa o en grau o un delicte continuat. Pel que fa a la relació víctima-ofensor, el bivariant ens mostra que en un 40% dels casos estudiats la relació entre víctima i ofensor era de tipus familiar o de convivència. I des del punt de vista de la durada de la pena, la mediana és més elevada amb la parella de la mare, seguida dels ascendents, coneguts i, per últim, d'altres familiars o convivents. En aquest cas és important destacar que hem observat una relació estadística més significativa entre les categories d'ascendent, parella de la mare i altres familiars o convivents que, considerant-les totes juntes com una nova categoria, podíem anomenar de familiars, hem observat que reben una pena de presó 20 mesos superior a la resta de categories. És a dir, que es castiga més severament als ofensors que són més propers a la víctima que els que són, diguem, desconeguts. Tot i que aquest resultat no és estadísticament significatiu. Una altra variable que hem estudiat, que ens ha semblat interessant, és la presència o no d'advocat per part de la víctima, d'acusació particular. I hem vist en el bivariant que hi ha un efecte feble però estadísticament significatiu entre l'increment de la pena per l'ofensor i la presència d'advocat particular. L'increment és d'uns 10 mesos de mitjana. En canvi, el multivariant, és a dir, aquell anàlisi estadístic que té en compte tota la resta de variables, totes les que estic nomenant, i també la presència d'advocat, aquí hem vist que la presència d'advocat no sembla afectar a la duresa de la pena, és a dir, no sembla influenciar el tribunal a l'hora de posar més pena a la presó. És un efecte no estadísticament significatiu i a més hem vist que és de signe negatiu, és a dir, que hem observat que les penes són potser més baixes, inclús. I pel que fa a la presència de dones al tribunal, i a diferència del que hem vist al anterior bloc de resultats de condemna o absolució, en el que hi havia una major presència de dones implicava una disminució
de les possibilitats de condemna, aquí veiem que la presència de dones al tribunal no està relacionada de forma estadísticament significativa amb un increment o disminució de la pena. No obstant, hem comprovat que la presència de dones al tribunal, en concret la presència d'una dona més al tribunal, incrementa en 5 mesos la pena de presó, però és un resultat que no és estadísticament significatiu, tot i que és important anomenar-ho. Important ara, l'edat de la víctima és una de les variables que ens ha interessat més i hem vist en l'estudi multivariant que hi ha una relació estadísticament significativa d'efecte negatiu sobre la pena imposada. Això vol dir que a menor edat de la víctima hi ha més duresa de la pena. En concret, la pena s'incrementa en gairebé 2 mesos per cada any de disminució en l'edat de la víctima. Això vindrà a confirmar la hipòtesi de que a una major vulnerabilitat de la víctima, més duresa de la pena. Pel que fa a la presència de mesures de protecció de la víctima, i en compte del que hem obtingut a l'anterior bloc de resultats, en el bivariant, on la relació era estadísticament significativa, a l'estudi multivariant no observem un efecte estadísticament significatiu entre l'adopció de mesures de protecció i la major o menor durada de la pena. No obstant això, les dades que hem analitzat ens mostren que el testimoni protegit, el vídeo, la porta tancada, s'associen a un increment de la pena per l'ofensor. I la declaració anticipada i la barrera s'associen a una disminució de la pena. Per comunitats autònomes, en el bivariant no hem observat diferències significatives, però en el multivariant sí. Hem constatat que les penes de presó de totes les comunitats autònomes estudiades, Andalusia, Catalunya i Galícia, són menors que les que es dicten a Madrid. Per tant, podríem dir que Madrid és més punitiva en aquest sentit que la resta de territoris estudiats. I la diferència amb Andalusia sí és estadísticament significativa, entre Madrid i Andalusia, en la resta no. I també hem estudiat la relació entre duresa de la pena i província metropolitana que dicta la sentència. En el bivariant hem observat que les penes són més dures de forma significativa a Madrid i Barcelona respecte a les zones, diguéssim, més rurals, com Galícia o Andalusia, i això confirmaria que en les zones urbanes els tribunals són més punitius que les zones rurals. No obstant, en el resultat multivariant, com dic, que és més ric, per tant és el que haurem de tindre més en compte, no observem aquesta relació i no veiem una relació entre la duresa de la pena i que el tribunal estigui ubicat en una zona urbana o rural. Bé, pel que fa a la durada de la pena de multa, que és un altre bloc de resultats que vull comentar, hem observat que la distribució també és asimètrica, la major part de penes es troben entre els 0 i 200 dies de multa. L'estudi que hem realitzat ens mostra que les variables analitzades no expliquen de forma suficient per què el tribunal decideix imposar més o menys dies de multa. Per tant, això ens motiva a continuar investigant per què passa això i continuar averiguant quins factors influeixen en el tribunal a l'hora d'imposar els dies multa. Per tant, no puc dir massa cosa més perquè és el que hem trobat. Pel que fa a l'últim bloc de resultats relatius a l'establiment de la quantia d'indemnitzacions per a les víctimes, hem observat també que la distribució de quanties és bastant asimètrica, en presència de valors bastant extrems, corresponents a casos on hi ha múltiples víctimes. Estic pensant en casos de pornografia infantil amb múltiples víctimes. Per tant, a nivell estadístic hem hagut d'eliminar aquests casos i per continuar fent l'estudi, perquè ens donaven resultats una mica esbiaixats. Per tant, com a segon resultat, constatem que la capacitat explicativa de les variables que hem estudiat no és tan forta com la que hem trobat a la durada de la pena, on hi havia més possibilitat d'explicació. En aquest cas, el que podem dir, sí que podem dir, és que el delicte de pornografia infantil és el delicte que rep unes quanties més elevades d'indemnització per les víctimes, com he dit, perquè hi ha múltiples víctimes afectades i, per tant, això incrementa les quanties. Destaquem també que pel que fa a la relació víctima-ofensor, les quanties d'indemnització solen ser superiors quan la relació és de familiars, però no és una relació estadísticament significativa. I altres variables que s'acosten o superen de forma significativa a nivell estadístic són la conformitat i el testimoni protegit, les dues amb signe negatiu, és a dir, les dues vinculades o relacionades amb una menor quantia de responsabilitat civil. Bé, i entrant en les conclusions, que com he anunciat al principi és un estudi que hem acabat ara i que estem en fase de redacció de resultats, però a data d'avui les conclusions que hem considerat oportunes són les següents. Destaquem que de tots els casos analitzats, un 40% hi ha relació entre víctima i ofensor i és una relació familiar o de convivència. Hem observat com els casos de victimització intrafamiliar presenten una possibilitat de condemna inferior, és a dir, són menys condemnats, però quan ho són, reben penes més dures que quan els ofensors són desconeguts. Una explicació a aquesta situació la podíem trobar en el fet que al sistema penal arriben els casos més greus de violència intrafamiliar,
que els que no són tan greus es queden pel camí, que per tant la xifra negra és elevada en aquests casos i en conseqüència hauríem d'incrementar els esforços de detecció, com ha dit abans el doctor de Paul, en aquest tipus de situacions. Important destacar també que els resultats que aquí he presentat contradiuen alguns estudis que he anomenat abans, que afirmaven que els estranys presenten més risc d'anar a judici i més probabilitat de rebre pena de presó. En el nostre cas és al revés. Sí, tenen més possibilitat d'anar al judici els estranys, però les penes són més greus quan parlem de familiars o convivents. I també destacar l'estudi de Miró i Beauregard, que també contradiu els nostres resultats, que va concloure aquest estudi que la severitat de la sentència disminueix de forma significativa per als casos en què l'ofensor victimitza un membre de la família. En el nostre cas, com dic, és al revés. Destaquem dues variables importants, edat de la víctima i relació víctima-ofensor. Són dues variables de més severitat de la pena, com he comentat anteriorment. Són resultats consistents amb literatura internacional, però contradictoris amb alguns estudis com els de Miró i Beauregard de 2014, que afirmava que la durada de les penes s'incrementa quan la víctima és més gran. En el nostre cas hem vist que és al revés, a menor edat de la víctima, més pena. També destacar dues variables més, la presència de dones al tribunal. Hem vist com s'ha revelat com un factor que disminueix de forma significativa les possibilitats de condemna. El destaquem perquè considerem que la creença social és considerar que les dones són més punitives en aquest tipus de victimitzacions i hem vist que en la nostra mostra és al revés, són menys punitives. I l'altra variable a destacar és la presència d'advocat per part de la víctima, de procés particular. El multivariant ens ha mostrat com en els casos que hem estudiat nosaltres la contractació d'advocat no té un efecte d'incrementar la pena de l'ofensor. Per últim, destacar a nivell metodològic la utilitat de l'estudi multivariant, estadístic multivariant, per analitzar de forma empírica les resolucions judicials. És una pràctica poc habitual al nostre país. Ja he comentat que no hi ha estudis sobre això, però hem de destacar la importància d'utilitzar-lo perquè ens permet analitzar de forma simultània diversos factors sobre el procés per aproximar-nos a quin ha estat el raonament del tribunal i no només basar-nos en creences o opinions subjectives sobre el que pensa o no pensen els tribunals o els jutges o els fiscals per acusar. I per últim, destacar també la necessitat de continuar treballant en aquest àmbit perquè no hi ha estudis al nostre país i perquè els que hi ha a nivell internacional són contradictoris i amb resultats variables. I fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies.